veritat és que l'exercici de la política té moments de tot. Però viure un matí com aquest, us he de dir que a mi m'emplena de joia. Perquè és la joia que vosaltres transmeteu a l'entrar aquí, al veure, al descobrir tots i cada una d'aquestes habitacions o grans sales que hi ha en aquest centre cívic. Sí, aquí, mira, sí, aquí. Vinga. Sí, de aquesta escola, sí. Hi esteu esperant? Sí. L'activitat de bar. L'activitat que fan. Fan extraescolar. No diria malament. Ara és esperant extraescolar. Ah, sí. El que toca. El que toca. Mira, estem aquí passejant Que pel vull barri. veure el barri. Això està bé. Com estan? Bona tarda, molt bé, vostè? Bé, molt bé, visitant el centre cívic i el casal. Bueno, ja ho veu. Carai, el risotto. És bo el risotto. Sí, a veure, la gràcia del risotto és que quedi cremós. Clar. Llavors hi posarem el parmesà. A part, ara està molt de moda, trobo. Sí. I és que avui s'acompanya molt bé perquè ho acompanyarem amb un ossobuco. Carai, tu. Que va quedar molt bé. Bueno, aquesta nit, risotto amb ossobuco. Impressionant, La Barcelona dels barris és la Barcelona que hem d'anar potenciant. Però l'espai públic, l'espai que és el comú entre tots, que és allà on estem i on disfrutem i compartim les coses, és molt important que anem augmentant la qualitat de l'espai. És el que permet que les persones grans, que les persones en disminució es puguin passar i passejar per tot l'espai, per un espai que és de tots. Allà on els pares i les mares puguin vigilar els fills que estan jugant en un espai de qualitat, on tots puguem compartir, on el comerç també pugui fruir d'un espai públic que és de qualitat. Per tant, aquestes obres de millora de l'espai públic és de les coses més importants que nosaltres hem de seguir fent sobre aquesta ciutat de Barcelona per millorar els barris. És de tres tipus, un és botifarra blanca, l'altre és botifarra amb calçot i l'altre és botifarra amb cansalada. Llavors, era l'honor de la Riera Blanca i a la vegada amb els colors blanc, el vermell i el verd que estem fent per l'home. Mai hagués pensat que tingués tanta simbologia. És que és simbologia perquè tingui sempre algun aspecte... Sí. Doncs us ho volíem ensenyar, això. Sí, que va, prova. Ets un crac, tio. També donen... Adéu!